A la ciutat de Barcelona hi havia moltes dones que es dedicaven a cuidar altres persones i s'encarregaven del treball de la llar. Tot i que feien una feina excel·lent, es trobaven que a la gent els costava pagar-los un sou just que els garantís un lloc de treball digne i els costava moltíssim tirar endavant. Tampoc comptaven amb cap reconeixement públic a la funció social del seu treball. Un dia es van reunir, van compartir la seva experiència i es van adonar que només si s'organitzaven podrien lluitar per un futur millor i deixar enrere la precarietat. Van obrir espais per intercanviar EPIs i cosir mascaretes, van compartir dubtes sobre la llei de dependència i van fer un catàleg per presentar-se. L'Amèlia, l'Èrica, l'Elisset i l'Amonin són alguns dels noms de les persones que van crear diferents entitats associatives, cooperatives i sindicals. I van fer una campanya de sensibilització per explicar que tots i totes necessitem cuidar i cuidar-nos al llarg de la nostra vida. I així va ser com, a poc, van anar sumant complicitats i es van sentir fortes per plantar cara a les empreses i plataformes que explotaven les treballadores i oferien serveis de cures precaris. I no hi va haver cap centre de serveis socials ni de salut que no les conegués. I no va quedar cap entitat solidària que no n'hagués sentit a parlar. I tu, ja les coneixes?